Bueno, la meva arribada amb molta il·lusió i un equip que està creixent molt els darrers anys i que està fent les coses molt bé, i em van proposar que sigués el porter de l'Inter aquest any, i la veritat que no m'ho vaig pensar gaire, perquè crec que és una bona oportunitat per fer un passet més, per intentar aconseguir el títol de campió aquí a Andorra, i crec que s'està fent un bon equip i lluitarem per als objectius marcats. Bueno, futbolísticament l'Inter ha estat un equip que ha estat sempre als 4 primers, ha estat lluitant fins al títol de Lliga fins a l'última jornada, que ha estat molt disputada. Potser l'ha faltat una miqueta de sort en els últims partits per poder jugar a competició europea, però és un equip que la temporada passada va fer un gran any, que es va mereixer una miqueta més i no va poder tenir un premi a final de temporada. Sí, bueno, la posició de porter sempre recau una responsabilitat, ja sigui a l'Inter o a qualsevol altre equip. És la posició, crec, que al camp amb més responsabilitat, i està clar que Bayona és una institució, ja no a l'Inter, sinó a Catalunya o a Palamós. Sempre s'ha parlat molt de Bayona, és un gran porter, i bueno, jo soc el José Antonio Gómez i arribo aquí per fer la millor manera possible i poder ajudar l'equip. Bueno, jo sempre dic que la selecció és un somni per als jugadors d'aquí del país, que tenim la sort de gaudir de partits internacionals contra els millors jugadors del món. Ha passat Portugal, ha passat França, ha passat seleccions molt grans per aquí, i jugadors amateurs com nosaltres tenim el privilegi de poder jugar contra ells, i això fa molta il·lusió i és un orgull representar el país. Bueno, a veure, jo crec que l'Inter està fent les coses molt bé, està anant pas a pas. Aquest any vol créixer una miqueta més i s'està veient amb els fitxatges que està fent i amb la plantilla que està creant. I bueno, objectius els anirem veure partit a partit, però jo crec que l'objectiu és estar el més a dalt possible, intentar, si es pot, ser campió de Lliga, desbancar el Vallbanc Santa Coloma, que ja toca, i jugar a competició europea sobretot. Seré